L'espai. L'última frontera. Aquests són els viatges de la nau estel·lar Enterprise, en missió permanent d'explorar mons nous i desconeguts, cercant noves formes de vida i noves civilitzacions, penetrant allà on no ha estat mai ningú. Star Trek! Benvinguts a bord, Catatrekkers. Tornem a ser aquí amb Star Trek en català. Aquesta vegada, com veieu, a part de fer el típic podcast d'àudio, també estem retransmetent aquest vídeo a través de YouTube. La primera vegada, perquè el programa s'ho mereix. Abans de començar, però, permeteu-me fer un incís, i és que ara fa uns mesos aquest podcast va ser nominat entre els finalistes dels premis des del sofà.cat. I més enllà dels guanyadors, que quan s'hagi publicat aquest podcast estaran a punt de ser desvetllats, per mi és un honor estar nominat entre tants finalistes de renom i que tan bona feina fan per promoure la nostra llengua. Tant de bo seguim trobant espais on parlar de tot i fer-ho en català. I ara ja sí, em fa especial il·lusió, com us deia, gravar aquest podcast, aquest capítol. Ja sabeu que en aquest podcast intentem anar inserint talls de Star Trek a la nostra llengua perquè, entre altres coses, vam tenir la immensa sort que la sèrie es doblés al català. Això va ser així amb la sèrie original, amb la nova generació, amb Voyager i amb algunes de les pel·lícules. El que no es va doblar mai, doncs ho hem hagut d'escoltar en castellà, que tampoc és el mateix, però no li farem cap lleig. O en anglès, això ja sí, reservat pels trequis de pedra picada. A Catalunya, com deia, i des d'aquí a altres territoris de parla catalana, hem pogut sentir les veus dels grans capitans de la flota estel·lar i ho hem fet en català. I són veus que, pels que vam créixer veient Star Trek, queden en un raconet del nostre cor. Per això entendreu que gravar aquest episodi d'avui em faci molta il·lusió, com deia, perquè tenim un convidat de luxe. Avui entrevistarem en Jordi Buixaderas, sí, l'actor teatral, televisiu, cinematogràfic i una de les grans veus al doblatge en català. Però és que, a més, ell posava veu ni més ni menys que el capità Kirk de la sèrie original. Per tant, és tot un luxe. Jo sóc en Marc Vizcarro i capitanejo en català aquest podcast de Star Trek. Però avui serà en James Tiberius Kirk, capità de l'Enterprise, qui s'assegui a la cadira de comandament de la nostra nau a Star Trek en català. Senyor Worf, dispari. I ho fem, com dèiem, amb un convidat de luxe. Donem la benvinguda en aquesta tercera temporada del podcast a en Jordi Buixaderas. Jordi, molt benvingut. Moltes gràcies per convidar-me. Dèiem en l'entradeta, t'hem sentit per tot arreu, llavors jo he anat a buscar una mica, perquè sembla fàcil, però no ho és, perquè al final la gràcia del doblatge és que costi distingir, no?, qui hi ha al darrere, per tant... Però segur que la gent se'n farà una idea. Tens sentit doblant, per exemple, actors, els famosos actors americans de renom, com Russell Crowe, a Gladiator, entre altres moltes pel·lícules, a Daniel Craig a 007, a Gerard Butler... Ara estic dient sobretot els noms més coneguts, Gerard Butler, no sé... Algun d'aquests que tu tinguis en ment que diguis aquests sí que l'has d'esmentar? Jo me'ls estimo molt a tots, perquè la paraula és aquesta. Al final acabes estimant-te'ls, perquè comparteixes tantes hores amb ells i estàs ja tan tip de mirar-me. No, tip no, vull dir, els estàs seguint des de fa tant de temps amb tot el que fan, amb la seva feina, no? Que és on ells hi posen una mica tota la seva tècnica i tot el seu esforç, no? Que arriba a haver-hi una mena de companyonia en aquest sentit. En l'altre, evidentment, no, ells, pobres, no saben res.
Però els que els doblem sí que d'alguna manera establim una mena de vincle, perquè te'l vas coneixent, vas veient què fa, vas veient on pateix, vas veient on s'esforça, no? Què intenta, i arriba un punt en què, bé, no sé, per exemple, per dir-te alguna cosa, el Craig, no? Doncs que després de fer tants anys de James Bond i de fer tantes, les 5 pel·lícules de James Bond que va fer, doncs ara està intentant fer coses absolutament diferents, no? Que s'aparten... Ja fa temps que està intentant fer coses que s'apartin molt de l'estereotip del James Bond. I el veus treure recursos totalment diferents i veus una altra, quasi veus una altra persona. Amb vis còmica, els hi surt una vena, o es fabriquen, o s'estudien, o es treballen una vena gai, doncs sí, si convé, no? I això està molt bé. Els que, d'altra banda, som actors, doncs sabem el que costa tot això i el que representa un repte d'aquests, no? De dir, ara intentaré no fer res del que feia, buscar una altra manera de procedir, no recórrer als meus recursos de sempre, no? I això és arriscat i és una feina molt lloable per un actor, crec. I també et costa, quan veus aquests canvis de registre d'aquests actors, també et costa a tu, diguéssim, trobar el registre adequat o ho tens més senzill en el teu cas? A veure, són coses que un cop fetes semblen fàcils. O sigui, que el que en sap et fa un personatge i un cop el té fet dius, ui, sí, home, sí que te'l conec, sí, que això és molt fàcil, sí, evidentment, clar, home, això està cantat. No, clar, el que és difícil és crear-lo i crear un personatge que sigui coherent, que sigui rodó, que no tingui coses incoherents, no? I aleshores la nostra feina és molt més agraïda perquè nosaltres ja ens donen la feina més dura feta, no? Que és la d'anar provant, la d'anar construint, la d'anar llimant aspereses, no? Fins que quedi una cosa una mica compacta d'una peça. Un cop està fet això, dius, sí, home, clar que sí. Doncs et segueixo perquè em crec aquest personatge. Molt bé. I arribem, en aquest cas, a un personatge com és el Capità Kirk. El Capità Kirk de William Shatner. Sí. Un personatge que el propi actor ja és complicat, perquè és un actor molt peculiar en molts aspectes, no? Nosaltres, els que estem molt en el món trekkie, li tenim molta admiració. Alguns diuen que si és un actor que actua malament, altres diuen que és un actor sobreactuat, altres diuen que és un gran actor que va construir un gran personatge. Com dèiem, molt especial, molt personal, molt carismàtic, no? Com va ser el teu procés per... No sé si comparteixes el que dèiem de William Shatner, però una mica tu mateix també, i com va ser el procés que vas encetar tu per doblar-lo? Jo coneixia la sèrie perquè l'havia vist en blanc i negre en castellà des la primera vegada que la van passar a Televisió Espanyola, no? Però bé, ja no me'n recordava i vaig anar seguint episodi per episodi. Clar, la nau aquesta per on ens passegem, amb la que ens passegem per l'espai i per l'hiperespai, és una mica com un cervell humà, una mica, no? Hi ha diferents parts, diferents potències dintre d'aquest cervell humà. I el Kirk, encara que seria, diguéssim, el militar, el cap militar, no? És una mica el pal de paller de tots ells, no? Hi ha el metge, hi ha l'Spock, doncs, que és la lògica, la filosofia, la ment pura amb els seus processos, no? Hi ha, doncs, l'enginyer, no? Que és el que parla de motors, i el Kirk és una mena de compendi de tots ells, és el que una mica els posa tots en joc, i és un personatge que participa de tot, no? De la tècnica, de l'espai, de la filosofia, i que aporta en els problemes aquella visió humana que fa que al final es resolguin, no? Aquell recurs imprevisible, aquella actuació que en un principi és arriscada, però que finalment acaba sortint-se amb la seva. Per tant, és un personatge una mica que té un fons quasi filosòfic, diria jo, no? I penso que això ho va aconseguir molt bé ell. Evidentment que estem, a veure, sobreactuat. No crec que es pugui fer una cosa com Star Trek sense sobreactuar. Forma part del joc, no? Crec jo.
forma part, és sobreactuat que doncs, el mateix truc dels teletransportadors aquell, no? Que es fa servir a cada capítol i que Absolutament. la gent es desapareix com si fossin un sac de farina i es tornen a aparèixer. Això ja és una cosa que dius o hi jugues o no hi jugues. I si hi jugues, i ja està. I a partir d'aquí se'ns presenten una sèrie de possibilitats. I penso que el Kirk era això. Penso que el Kirk era una aposta de dir, imaginem que en una nau hi ha un personatge que és un compendi de la saviesa humana i dels sentiments humans, que els sap conjugar i els sap jugar perquè la seva nau se salvi i compleixi totes les missions. Doncs ja està. Ja penso que sí, que està fet. Mira, et posaré un tall, 20 segons, que escoltis del teu doblatge, del capità Kirk. Diari de bord. Data estel·lar 1312.4. L'impossible ha succeït. Des de directament davant nostre rebem un SOS gravat. La identificació d'una nau que fa més de 2 segles que es va perdre. Una altra nau espacial es va llançar a l'exploració extragalàctica com nosaltres pretenem fer? Què se'n va fer? És això una mena d'advertència que van deixar enrere? Sí, clar. Aquestes són les primeres paraules, Sí, diari interestel·lar, que era la bitàcora de vol, no? Sí, no sé si és el primer que vas gravar, tampoc, però aquestes són les primeres paraules del primer capítol en el que apareix Kirk. No me'n recordava, no ho sabia. Però veus, ja... Ell ja entra d'entrada, o sigui, d'entrada ja aborda un problema filosòfic, històric, no? Van ser els primers, la humanitat ja, d'alguna manera, es presenta com a representant de la humanitat, de tots nosaltres, no? Fins i tot en el seu diari de bord, que és una cosa que hauria de ser, en principi, totalment tècnica, no? I ja es presenta així una mica, no? Sí, és una sèrie dels 60 que d'alguna manera trencava motlles. No sé si en aquell moment tu ho vas viure així, quan l'estaves doblant i per tant anaves estudiant una mica el paper i els diàlegs, etc. Ja trencava motlles en aquest sentit. No tenia només la intenció de divertir, que potser també, d'agradar, que segurament també, sinó que tenia la intenció d'explicar alguna cosa, no? I potser això és el que l'ha fet perdurar tant en el temps per crear una comunitat com la que tenim ara, doncs que dona l'oportunitat de tenir podcast com aquest, no? Sí, jo crec que d'entrada ja va ser una mica, com els autors aquests de ciència-ficció que van començar a escriure llibres en els quals, l'Asimov i tots aquests, no? En els quals la ciència-ficció es convertia una mica en pregunta, en filosofia, en cap on anem, d'on venim, què passarà amb nosaltres, quin significat té estar en aquest puntet de l'univers, no? I això és una cosa que plana constantment per darrere de totes les preguntes i les qüestions que se'ls posen en els tripulants de l'Enterprise. I llavors té el seu, normalment, no? La seva contrarèplica la dona l'Spock, que és un home totalment fred i mental, i en canvi el Kirk una mica ha de ser passional, una mica per fer la contrarèplica d'ell, no? Una mica condicionat per la fredor i la sobrietat de l'Spock, a mi em sembla. Què se't passa pel cap a tu quan t'ofereixen? No sé si ho recordes, Vull dir, aquí també estem una mica... Això no sé si ho hem dit, però és un doblatge de finals dels anys 80 i, per tant, aquí una de les coses que t'estem demanant, Jordi, és que exercitis la memòria, Per tant, aquí agraïment per davant de tot, però què se't passa pel cap en aquell moment, si ho recordes, quan t'ofereixen el Capità Kirk? Dius que ja coneixies la sèrie, per tant, ja sabies una mica el que hi anaves. Coneixia la sèrie, però me'n recordava molt més de l'Spock que del Kirk, del capità. Me'n recordava molt lleugerament. Però, sí que me'n recordava de les aventures de la nau, no? I d'aquestes aventures de ciència-ficció, que jo, quan la vaig veure de petit, perquè jo crec que era petit, era un nen, en blanc i negre, en aquella època a la televisió n'hi havia una i quan feien un programa, aquell programa el mirava tothom absolutament, no? El dijous a la nit tothom veia una cosa, el divendres a la nit tothom veia la mateixa cosa, l'endemà se'n parlava, per tant, tenia molta més transcendència que ara a la tele. Però sí que és veritat que aconseguia ficar-te en un món que després, mirant-ho professionalment, dius, ostres,
tot això són platós, no? I tot això són talonets de paper o de roba, no? Amb una il·luminació determinada i tot està fet... Jo crec que no hi havia exteriors, vull dir, tot era plató, m'imagino, per la il·luminació, no? I et feien anar, et feien voltar tota la galàxia i més, i 50.000 planetes de naturaleses diferents. Després, amb les altres temporades suposo que tot això va canviar i va ser una mica ja més tècnic, però la primera era molt artesanal, realment. Les disfresses també eren molt artesanals. Els maquillatges, Absolutament. no? Això mateix, els recursos aquests de la teletransportació, els recursos especials, és una cosa totalment innocent. Això em sembla que amb el temps va a favor, no? Perquè penses, ostres, realment amb tan pocs recursos aconseguien emportar. Realment sí, que això és el que costa més la nostra feina, no? Que aconsegueixis que la gent viatgi amb pocs recursos, solament amb la seva voluntat, amb les ganes de jugar-hi i amb la imaginació. I jo penso que aquesta gent ho aconseguien. Clar, ara, si fessin una cosa així, seria com una paròdia, seria com una cosa còmica. Però en aquell moment no ho era. En aquell moment te n'anaves convençudíssim amb ells, i saltaves a la galàxia. Sí, tant. Tu vas arribar al punt aquest que diuen, no, dels actors de sincronia amb el teu personatge? O no vas arribar? O no ho recordes, en aquest cas, potser, però... No, jo sempre, en aquest cas i en tots, sempre mantinc a segon terme, és a dir, no, a veure, no he experimentat ni crec massa en l'experiència aquesta de la identificació incondicional amb el Puccinelli. No, al contrari, jo penso que és bo distanciar-se'n i fer-te una mica un mapa, un diagnòstic, una recepta del que està fent aquell actor i intentar transmetre-ho. No, mai m'he considerat jo sóc la veu de, jo sóc fulano, jo he guanyat un Òscar, no, mai de la vida, ni de bon tros. Ets un amic que està al costat i t'està parlant a l'orella perquè entén la llengua dels actors originals i te l'està xiu-xiuejant. I això és aquesta és l'aspiració nostra, em sembla, ja de la majoria, desaparèixer. És a dir, ser absolutament discrets, absolutament camuflats, no? Passar desapercebuts i que la gent ho escolti amb la naturalitat, no? Que no se'ls noti. Exacte. Com el que dèiem del plató, no? Tots sabem que hi ha un truc en allà, però arriba un punt en què t'és igual, no? Doncs, home, la nostra màxima aspiració és aquesta. I en el cas del doblatge de Star Trek, que sempre s'ha dit molt que s'hi utilitzaven un vocabulari molt tècnic, etc. Clar, jo suposo que la sèrie original dels anys 60 potser aquest vocabulari tan tècnic no ho era tant encara, no? Perquè amb els anys això ha empitjorat. Vosaltres veu tenir problemes amb la part de vocabulari, no? Us havíeu d'anar inventant una mica sobre la marxa a l'hora de fer els doblatges, les traduccions que us passaven? A veure, això és com les sèries de metges, que n'hi ha moltes, se'n fan moltes, vull dir, que et passen un text que és tècnic i que, a veure, el pots entendre relativament o pots entendre una mica la sintaxis del que està dient, però que no en tens un coneixement i que aleshores, a veure, has d'intentar dir-ho com si sapiguessis de què estàs parlant, no? En el cas dels metges és més compromès perquè és una cosa que és real, absolutament, no? I que pot venir un metge i et pot dir... En el cas d'aquestes sèries de ciència-ficció, doncs, home, tot és una mica més... Són conceptes, home, que et pots fer una idea llunyana del que és l'hiperespai, la teletransportació, totes aquestes coses, no? Però que és una cosa que no és de coneixement corrent. Però sí que jo me'n recordo que teníem molts problemes perquè s'havia de parlar bastant de pressa, en llenguatge bastant tècnic. Sobretot el que tenia més d'aquest tipus de diàlegs era l'Spock, no? Que el doblava, afortunadament, l'Isidre Sola, que era una persona amb una fluència de llengua i amb una dicció impecables, i ho deia com aquell que res, com si estigués parlant dels ous ferrats que s'ha fet per dinar. Però teníem problemes, A més a més, com sempre, el nostre problema és que s'entengui tot, intentar no embarbussar-se i intentar dir-ho en el mateix espai que ho diuen els anglesos, que a vegades és molt menys. A vegades l'anglès és molt més contret. Tens més marge. I sí, exacte.
Amb els companys de doblatge, com ho entomàveu, la relació a l'hora de doblar, diguéssim? Perquè al final també és veritat, veu haver de fer molts capítols junts, no? Sí. Entenc. En aquella època encara coincidíem, ara ja no, ara és molt difícil coincidir, ara normalment la gent dobla el seu paper sola. En aquella època encara es feien moltes escenes conjuntament, és a dir, tots al mateix temps al faristol i en el micro, doncs parlant al mateix temps, que això era divertit perquè era una mica una escena com de teatre o com de cinema, no? En viu. Tenies el company al costat que et replicava. Jo recordo que ens ho havíem passat molt bé. Recordo ho va dirigir la Glòria Roig, i ella ja tenia tendència, tenia un sentit de l'humor molt especial, no? I ella doblava el personatge femení, l'únic personatge femení, si no recordo malament, que hi havia a la nau, L'Ujura, no? l'Ujura, exacte, Exacte. l'Ujura. Però era capaç de, amb tot això del llenguatge espacial, de les situacions estranyes en què es vivien en la sèrie, era capaç d'instaurar un ambient de sentit de l'humor i de bona feina, vull dir, de bon companyerisme a la feina, que era molt agradable, era molt divertit. A mi m'agradava molt anar-hi a doblar-la. Molt bé. Deixa'm, com a anècdota, a part de doblar el Capità Kirk en català, l'has doblat també en castellà. Alguna vegada, crec que sí. Oi que sí? De les Aquí últimes, el que tenim entès és que vas fer el doblatge, van fer un redoblatge de la pel·lícula, de la primera pel·lícula que van fer, després de la sèrie, no? The Motion Picture, i això va ser el 2002, si no tinc mal entès, i vas fer tu el doblatge en castellà substituint el Constantino Romero, ni més ni menys, que era... En castellà el feia el Constantino, exacte. Havia estat ell el doblador original de William Shatner. Sí, clar. Sí. Canvia molt l'experiència de fer-ho en català a fer-ho en castellà? Sí, és curiós, però és una altra persona. Un mateix en dues llengües diferents sona diferent, evidentment sona diferent per la llengua, però també sona diferent per la col·locació de la veu, pel fraseig, perquè amb un estàs més còmode que amb l'altre, i amb un estàs més tens i amb l'altre més relaxat. Sona diferent, el personatge no és exactament el mateix. Potser des de fora no es nota, des de dins sí que tens aquesta sensació. I no recordo, per exemple, en aquest cas, que em servís res, que identifiqués jo el meu personatge de Kirk que havia fet en català amb aquell altre que vaig fer allà. Eren diferents, eren diversos. Agafar-lo de nou. Mana'm? No, dic que l'agafaves de nou, pràcticament. Sí, una mica sí. Canvies de llengua i la construcció que has de fer canvia. Això passa moltes vegades amb coses tan impersonals com la publicitat. És a dir, et fan fer el mateix spot en català i en castellà. En castellà sona més cap a una determinada corda, no? Cap a una determinada, no sé, més comercial, no? I en català no ho és tant. És més càlid en una llengua que en l'altra, i tu intentes fer i fas, en principi, dintre de la teva oïda, exactament el mateix. I sí. Jo penso que és això, que quan un comença a parlar una llengua, d'alguna manera es construeix un personatge propi en aquella llengua, no? Tu parlant castellà, amb la gent que tenim diferents llengües que utilitzem quasi d'una manera maternal, d'una manera materna o quotidianament, tens un personatge per cada llengua que parles, d'alguna manera. Tens una persona per cada llengua que parles. I això es manifesta bastant a l'hora de treballar amb les nostres feines. Canvia una mica, un aire diferent. Molt bé. Abans et faré 4 preguntes també una mica més orientades al doblatge, al català, etc. Però abans de passar aquí sí que volia tancar el bloc aquest de Star Trek una mica preguntant-te si recordes alguna anècdota curiosa que se't vingui a la ment mentre doblaves o en aquell procés o si t'han reconegut fins i tot a posteriori arran d'això. Això sí que ha passat altres vegades, amb altres actors, dobladors amb els que he parlat, no? Que
que un taxista o qui fos el reconeixia, diguéssim, amb el personatge de Star Trek. Estem parlant, no, ja de personatges ja més coneguts, però clar, en aquest cas estàvem parlant al principi d'altres actors amb altres personatges molt més coneguts, no? Per tant, t'ha passat alguna vegada? Tens alguna anècdota així que puguis Per explicar-nos? Star Trek, per altres coses sí, però per Star Trek no. Bueno, i a veure, moltes vegades la gent et diu, ostres, aquesta veu em sona, la conec, o tu treballes amb alguna cosa de televisió, tu treballes amb alguna cosa de cinema perquè la veu em sona molt. Però concretament hi ha poca gent que pugui dir, sí, tu ets tal a tal lloc, no? Els hi sona molt, però identificar on t'han sentit i en quin personatge és una mica difícil. D'entrada, no? D'entrada. Llavors, a veure, jo Star Trek és una cosa que sempre m'ha fet la sensació de que el que la gent del carrer seguia eren les seqüeles, que eren molt més avançades tècnicament i que n'hi va haver moltes, no? No sé quantes, però n'hi va haver de sèries de televisives i n'hi va haver de cinema, també. Llavors tenia la sensació que la gent seguia més les noves generacions que el que era el clàssic aquest, que era un clàssic, això que dèiem, no? Fet amb molt pocs recursos i que quedava una mica anacrònic, de seguida va quedar anacrònic, no? Temps després de que es fes. Si dius que es va fer als anys 60, no? Sí, Quan el sí, vam exacte. doblar nosaltres ja feia 20 anys, ja es veia antiguet. Doncs imagina't ara, no? És molt entranyable segurament, però no té res a fer, no es pot comparar amb qualsevol cosa de ciència-ficció que es faci avui dia. T'agradaria reprendre el personatge Sí. en alguna sèrie o pel·lícula tant de bo, perquè tots els trekkies ens agradaria veure un Last Dance de William Shatner fent Capità Kirk. T'agradaria reprendre'l si Oh, i fos, tant que sí. si fos el cas? I tant que sí. A mi, és un personatge que a mi em queia bé. Tenia una cosa d'entusiasme i una cosa de passió. És veritat, una mica histriònica, però també, a veure, a mi l'histrionisme no em molesta gens, perquè en el fons és innocent. És una mostra de passió per la feina i per la història que estàs explicant. Per tant, a mi la sobreactuació no et pensis que em molesti molt. I amb ell, la veritat és que vaig arribar a agafar-li carinyo perquè es veia que ell creia molt en el seu personatge, creia molt en la seva funció dintre del... Que això és molt important, És molt important. Defensar el personatge penso que és de les coses més importants que ha de fer un actor. Defensar-lo profundament i estar amb ell, no? I donar-li la raó i fer-se seus les motivacions i els arguments del personatge. I penso que ell ho feia molt. Molt bé, Jordi. Comentaves fa un moment que antigament, quan estaves doblant a Star Trek, encara us ajuntàveu en una sala de doblatge i doblàveu junts diversos actors. Això ara ja no es fa tant, o pràcticament res, no? Pel que puc deduir una mica del que comentaves. Ha canviat molt el doblatge en aquests anys? Ha canviat molt, per diferents factors. Un és que en aquell moment es feia servir encara tecnologia analògica i ara es fa servir tecnologia digital que té totes unes altres possibilitats, té unes altres característiques, es pot doblar molt més ràpid, es pot corregir el que s'ha gravat un cop gravat. En aquell moment l'analògic no era possible això, o era complicadíssim. Ara no es pot manipular d'alguna manera, t'ajuden a que encaixi més bé. I després, en quant a això, la forma de treball diària, bé, a part de que ara es prefereix sempre tenir cada personatge amb una pista a part. Imagina't, doncs, quan nosaltres doblàvem la Star Trek, doncs doblàvem tots junts amb una sola passada. Si no ens trepitjàvem, allò, si ningú parlava sobre de ningú, intentàvem fer-ho tot amb una passada. 3, 4 persones, 5 persones, a vegades, molta gent, a vegades, en el faristol havies de fer una mica de coreografia, que en diem nosaltres, que era dir la teva rèplica, apartar-te, perquè entrés l'altre. Perquè hi hagués espai, no? Sí, perquè hi hagués espai, perquè és que és limitat, clar, no? Llavors, 2, 3... Llavors, quan érem 2 o 3, sempre et deien, escolta'm, tu, els de les puntes, no us decanteu, mireu el micro, perquè si no quedeu fora de micro. En fi, una sèrie de coses que s'han solucionat doncs, amb l'exigència actual, que pràcticament sempre es faci tot en pista a part. És a dir, tu tens una pista pel teu personatge. I a l'hora de la mescla, amb aquella pista fan el que volen, la pugen, la baixen i no tenen cap problema. Ho juntes tot.
Una cosa ha sigut això, una altra cosa va ser el Covid, no? En el Covid va haver-hi limitacions a l'hora de treballar junts i van ja establir que la gent treballava, encara que fossin ambients, és a dir, encara que fossin una sala plena de gent, clients d'un bar cridant i borratxos, doncs s'havia de fer d'un en un, no es podia fer tots junts, que és com s'havia fet tradicionalment, no? Aleshores, això també va canviar bastant les coses. Clar. Però, bueno, per millor, penso jo. Clar, tot això Sí? repercuteix. Penso que sí, tècnicament, com a mínim sí. Actualment és difícil de dir, no ho sé. Abans era com una espècie d'anatema, això de dir, ostres, és que haig de fer l'escena sense sentir la rèplica del meu company. Era una mica com trampa, no? Era una mica com... perquè et semblava, feia l'efecte de que si no senties la rèplica del company no estaves en el seu mateix to, no estaves en el seu mateix concert i semblava que els dos parlaven cadascú per la seva banda. Finalment, jo penso que ens hem acostumat també i hem après a fer-ho i no passa res. I si molt convé, poden passar el que ha fet el company doncs, per cascos i ho va sentint, no? Vull dir que són coses que han anat evolucionant, que com tots els canvis de totes les feines, d'entrada hi ha una certa resistència, però que acabes veient els avantatges que es van incorporant, no? Com el fet de doblar doncs, amb auriculars. Els mestres, en un principi, no és que ho prohibissin, però no era la forma natural de fer-ho. Com doblar i agafar com a referència el codi de temps, els numerets que surten a la pantalla i que van passant a mesura que passen els fotogrames, no? Els grans deien en un començament, no, tu t'has de fixar en la pel·lícula i has d'agafar referències d'imatge. Sempre deien, quan el cavall mou l'orella, allà comences tu. No has d'esperar a mirar el número o has d'esperar a mirar altres coses, no? Agafar referències dramatúrgiques, no, diguéssim, per començar a parlar, guiar-te pel teu sentit del ritme. Finalment, tots aquests grans que deien això, quan va arribar un determinat moment, tots van acabar doblant amb auriculars. Els auriculars et donen altres avantatges. Et donen l'avantatge que pots estar escoltant l'original, amb la qual cosa t'enganxes molt més amb l'original, ets molt més fidel al que estàs sentint, sents la rèplica dels altres personatges que estan treballant amb el teu, la qual cosa et dona ja un ritme que és molt útil a l'hora d'entrar amb seguretat, en el mateix to. Bueno, és una sèrie de coses que és veritat que ha canviat el doblatge, però per alguns aspectes ha canviat bastant a millor, penso jo. A part que és molt més ràpid. T'has trobat, clar, suposo que sí, no? Acostumat a doblar grans produccions, aquests punts de censura, no? En els que a vegades només s'ensenyen fins i tot la boca o tal. Això t'ho has trobat? Sí, i encara l'altre dia vaig fer un tràiler, no sé de què era, bueno, sí, de... No, esclar, no es pot dir, una pel·lícula d'aquestes taquill no es pot dir. Gairebé. Va, esclar, no. Sí, vull dir, aquestes que... Això, les de la finestreta, no? Que veus just la boqueta o la carona del teu i el més sents el so però no saps què passa. Sí, encara ho fan, això, encara ho fan. Bé, el món de la pirateria encara està al 100% roent, vull dir, ho vigilen molt, van molt en compte amb aquestes coses i hi ha moltes mesures de seguretat. Però la meva sensació pel que dius és que ho assumeixes amb una certa naturalitat, no? És a dir, que s'ha de fer així, no? I tant de bo poguéssim fer-ho millor, no? Amb més llibertats per poder-nos lluir més, diguem-ne, però si s'ha de fer així, treballem i tirar pel dret. Ens hem anat adaptant. A veure, tornem als temps heroics. Els temps heroics era inconcebible, era un insult treballar amb una imatge que no es veies clara. Com ho dius? Jo sóc un artista i no puc aquí, no tinc informació, no veig el que està passant, no veig la cara dels altres, no puc pulsar una mica l'ambient d'aquella escena. No sé què ha passat abans, no sé què ha passat després, no sé quina cara fan els altres. Tot això influeix en la tensió dramatúrgica d'un moment, evidentment que sí. Ara ens hem acostumat a doblar amb imatges pixelades en les quals moltes vegades no es veu ni la boca i llavors t'espaviles, t'adaptes i agafes una altra referència i ho escoltes dobles amb els auriculars escoltant la versió original i finalment, a més, si no queda bé o si realment no ho veies i no hi havia manera d'encaixar-ho, doncs a l'edició, al final, el tècnic, quan fa la mescla final o l'edició final, ell sí que té la imatge bona i ell t'ho col·loca on ha d'anar.
A tot això és com quan et diuen, escolta'm, anem a doblar aquesta pel·lícula, que passa moltes vegades, però és un preliminar, és a dir, és una primera versió. Quan vindrà la versió definitiva? Doncs no ho sabem. S'estrena tal dia, vull dir, d'avui, que som 20 i pico de setembre, fins que s'estreni, que serà el 3 de novembre, aniran venint versions noves, i aniran venint modificacions, i les haurem d'anar fent. I no tindrem versió definitiva pràcticament fins la setmana abans de l'estrena, o fins al dia de l'estrena. Tot això, clar, són coses que abans tampoc no passaven, no? La pel·lícula estava acabada i t'arribava acabada i la doblaves. I t'hi has d'adaptar. I és el que fem, vull dir, no pots negar-te aquest tipus de canvis, perquè van amb els temps. Quan es triga aproximadament en fer un doblatge ben fet, tancat, d'una pel·lícula? A veure, una pel·lícula de tele, o de vídeo, o de plataforma, depèn de la quantitat de gent que hi surt i tal, però pot sortir perfectament moltes vegades amb 4, amb 5 jornades, no? Ara bé, si es comença, llavors ja som en el nivell d'exigència, no? Si hi ha molta gent i es volen fer molts ambients, si hi ha molta gent a opinar, no? Si s'han de fer proves, si hi ha això, preliminars, coses que d'entrada venen d'una manera i al cap d'un temps t'emporten una altra versió, això es pot anar allargant i es pot anar allargant infinitament, ad infinitum, A veure, ara mateix, amb la tècnica que hi ha, jo la setmana que ve vaig a doblar una pel·lícula llarga amb un protagonista que xerra molt i xerra amb una altra llengua, que hi haurà d'haver un assessor, i ho farem en un matí i mig. Tens? Un matí i mig. Sí. Farem 100 takes o més de 100 takes i ho farem en un matí i mig. Com jo, tots els altres. El problema és que ara no es pot, és a dir, que no podem treballar junts, que cadascú ha de venir una convocatòria diferent, no? Però és relativament ràpid, és molt ràpid el ritme de treball. Estrictament de treball. T'has trobat en casos que el teu doblatge ha de ser aprovat també, en aquest cas, en aquest tipus de pel·lícules, des dels Estats Units o des de les productores? Sí, sempre. Les majors i les plataformes sempre tenen un visionat i molt sovint venen coses a corregir-se. Tant des d'aquí, sobretot des d'aquí, és a dir, des de la central, diguéssim, de cada país, de la major o de la plataforma, com des de la casa mare. També pot passar, no? Sí, no. És un ofici que està ara mateix sota molts controls, hi ha molta gent que s'ho mira i s'intenta filar molt prim. I clar, en aquest cas, és a dir, les centrals normalment, ara t'ho dic des de la ignorància, és a dir, les centrals normalment estan més a Madrid, entenc. Sí. Aquí també en tens, alguna potser o no, però aleshores, quan tu fas un doblatge en català, t'ho entenen, no t'ho entenen, o no els hi cal entendre-ho? El doblatge en català, lamentablement per nosaltres, per sort, però lamentablement el més normal és que no hi hagi cap pega. És a dir, no diré que no els importi un rave com surti, però la versió que ells consideren que mana és la castellana, sempre. El català, d'on ens venen les correccions? Ens venen dels correctors lingüístics, no? Que cada estudi en té un, o que cada estudi per cada pel·lícula en contracta un, i que aquell fa una mica la funció de revisor. En teoria haurien de ser només preocupar-se per la correcció de la llengua, però acaben preocupant-se per l'estil, acaben preocupant-se per la coherència, i acaben preocupant-se perquè les coses s'entenguin, i acaben sent una mica els que donen una mica el vistiplau del doblatge en català. És una cosa que va instaurar TV3 i que ara ja l'ha externalitzada, és a dir, cada productora de doblatge doncs, s'ha de buscar el seu corrector per cada pel·lícula. Però en català ve d'aquí. En castellà, sí, en castellà ve dels
ve de les distribuïdores o de les productores grosses, no? El català, quan fan una versió en català, penso que deu estar molt subvencionada, penso que ells tampoc no tenen massa interès i es queda com es queda. Bueno, a veure si aconseguim que això també capgiri una mica, no? No ho sé, ja et dic, potser, a veure, potser en els Disney, o sigui, les pel·lícules d'estrena grossa, de grans produccions, infantils, suposo, dibuixos, aquest tipus de coses que sí que es fa versió catalana i que la versió catalana realment té un abast, s'hi fixen una mica més. Però jo no recordo mai que ningú m'hagi fet fer un retake, que diem, una repetició d'alguna cosa en català per un tema que no sigui una incorrecció de llengua, sinó que sigui una cosa de criteri, de dir, ostres, tu, aquí més fort o més fluix o amb un altre sentit a la interpretació o alguna cosa així, no. Normalment em sembla que no existeix aquesta figura d'un controlador de la qualitat en català, crec. TV3 va fer créixer molt, no? És a dir, el doblatge, bàsicament. El doblatge en català entenc que si existeix actualment és perquè va existir TV3. Absolutament. Abans era puntual i es feia perquè, a veure, una gran part dels grans dobladors doncs tenien la possibilitat de fer-ho també en català i feien uns doblatges magnífics en català, però es feien, a veure, molt puntualment. Era és que era com un esdeveniment, no? Excalibur s'ha doblat en català, la gent l'anava a veure en català. L'Home Elefant es va doblar en català, caram, els cines es van omplir, però era molt puntual, A partir de que va néixer TV3 es va començar una mica l'ofici de doblar en català i a partir d'aquí n'hem après tots. Hi ha un munt de sèries clàssiques, com precisament la Star Trek que vas doblar tu, que es va doblar, no?, gràcies a TV3, entenem, i segurament per un tema de drets, etc. no hi ha manera de trobar-ho al lloc, si no és que et busques la vida per submons a internet. Tu saps una mica com funciona aquest tema? Entenc que són temes de drets, no? També, no només el doblatge, entenc que també deu ser tema audiovisual, no? Que evita que puguin estar disponibles, no? Aquests doblatges amb les sèries corresponents. Esclar, a veure, jo sempre a TV3 més aviat té la política de compartir el que els pertany amb ells, clar, que no és tot, no? Però quan els pertany una cosa amb ells i un doblatge és seu i tenen els drets d'aquell doblatge, tendeixen a cedir-lo, tendeixen a que allò corri, no? Que això també és discutible perquè en teoria en el contracte que nosaltres signem o la nòmina que nosaltres signem quan doblem en català no contempla que allò es pugui cedir o es pugui explotar per ningú més que no sigui Televisió de Catalunya. Però bueno, no ens hem posat mai pesats amb això ni crec que ens hi posarem mai tenint en compte la situació del català actual, no? Però sí que, clar, jo què sé, Bonanza, no? Una d'aquestes que s'han doblat, clàssiques que penses, ui, això s'hauria de poder disposar i no se'n disposa, suposo que és un tema de drets d'ells, m'imagino, Perquè TV3 normalment no dificulta massa que es puguin sentir els doblatges en català. A vosaltres us repregunten quan us consulten si en algun moment s'ha de publicar algun d'aquests doblatges que heu fet antics o... No. En el TV3 mai. És un tema legal que està per explorar i que jo no he explorat i no ho sé, però en teoria, a veure, nosaltres quan cedim els drets cedim per la primera, és a dir, per el client primer, diguéssim, no li cedim a aquell client, li cedim els drets de reproducció, però no de distribució, o sigui, no s'ho pot vendre, no ho pot cedir, en principi, Però a veure, ja et dic, ningú s'hi ha posat mai perquè a part que les quantitats tampoc són tan grans, doncs no té massa sentit. Estem intentant que el doblatge en català sigui una cosa generalitzada, no té massa sentit posar-hi traves, no? Com veus actualment el doblatge en català? Es manté? Va fent allò pujades i baixades? Estem en un moment dolç? No? Les plataformes han ajudat? Les plataformes no han ajudat? Com ho estàs veient actualment?
Jo estic molt desconnectat de veure, perquè realment el món del doblatge i de les sèries i de tot això és bastant extens, bastant atomitzat i bastant... A veure, no és difícil tenir una visió general. Jo veig que sí que, com a mínim, ara ja s'ha agafat el costum de segons quines pel·lícules doblar-les al català d'entrada. Comercials, ja, deu ser l'actuació del servei del servei de la Generalitat que es dedica a això. Deu haver-hi un finançament, evidentment. I jo veig que ara molt sovint diuen aquesta pel·lícula que serà un èxit de taquilla, o es preveu que sigui un èxit de taquilla, s'ha previst la versió catalana. Amb els dibuixos es fa molt sovint. Amb les pel·lícules de cinema, doncs es fa cada vegada més, sí. I això penso que està bé. A part de que hi hagi un fons que ara sí que hi és en la plataforma, no? Que no hi deu ser tot, però hi deu haver-hi una gran quantitat de pel·lícules doblades en català que la gent pot triar i pot mirar-se, no? Molt bé. Jordi, jo crec que anem ja cap al final de l'entrevista. No volia deixar de preguntar-te algunes cosetes molt concretes. Has conegut algun dels actors als que has doblat, no? El Joan Pere sempre explica l'anècdota d'alguna vegada que ha conegut el Woody Allen, etc. no? Entenc que això no és lo habitual en els actors de doblatge, però has tingut l'oportunitat, tu? No, una vegada jo vaig doblar una sèrie que es deia, t'estic parlant també de l'any 85, una cosa així, 86, una sèrie que es deia Bellesa i Poder, que no es passava per TV3, sinó que es passava per Televisió Espanyola 2, al migdia. La típica sèrie de tarda, rics i les seves coses. I aquests senyors van tenir molt èxit, realment ho veia molta gent, hi havia molta repercussió, i van venir els actors, uns quants dels actors van venir aquí a Barcelona un dia, vam sopar amb ells i vam anar a la discoteca per una mena d'operació d'ells, m'imagino, comercial, de difondre la sèrie o de donar suport a les ciutats on s'estava emetent aquella sèrie en diferents versions. I vam estar amb ells, ens vam fer una foto, vam estar xerrant amb ells una estona i sopant amb ells la mar de bé i ja està, és l'única... Són actors que després, a veure, actors que allà devia ser molt del circuit B, no són cap d'aquells actors, els has vist després en el cine o molt poc, no? Eren actors d'això, de Culebrón, era un Culebrón a l'ús, ben fet, però a Los Angeles, però bueno, d'allà. I és l'única vegada, mai més he tingut ocasió. I em sembla que, a veure, no sé quina sensació va tenir el Joan coneixent el Woody Allen, però és una situació una mica surrealista, no?, que et diguin, o que els diguin amb ells, que no sé ni si hi pensen mai, en què en determinats països se'ls doble. Ho deuen saber, evidentment, però no sé si hi pensen mai, no? El seu mercat està molt centrat en el seu territori, a mi em sembla. Tu t'ho has trobat al revés? A tu t'han doblat? Jo vaig fer una pel·lícula fa molt temps que es deia La batalla del porro i que em van doblar i ara, no he aconseguit saber qui va ser i alguna vegada que he vist un fragment no l'he identificat. Vull dir que era quan jo encara no feia doblatge, sí. I per tant no t'has arribat a escoltar amb una altra veu, diguéssim? Sí, però en un moment en què no hi pensava en el tema del doblatge. Vaig fer la pel·lícula, em van doblar, com doblaven a tot arreu en aquell moment, i doblaven a tothom en aquell moment, i formava una part més de la producció. I no sé qui va ser, no sé si ara ho escoltés, s'identificaria la persona, perquè esclar, fa tants anys, no ho sé. Molt bé. Escolta, de tots aquests actors amb els que has anat doblant, amb els que has anat convisquent tots aquests anys, tu t'endús alguna cosa després de cara a la teva feina, diguéssim, del dia a dia, a les teves actuacions? Segur que sí, segur que sí. Incorpores coses? Segur. Conscientment no, però, a veure, tu vas creant una maleta d'eines i de recursos que no saps ni d'on t'ho has tret i que apareixen quan els necessites. I segur que sí. Perquè, a més, tots els actors de les grans pel·lícules aquestes, els actors majoritàriament americans o de l'òrbita anglosaxona, idiomàtica anglosaxona, són molt tècnics.
els hi toca fer de vegades papers que dius, si ens ho fessin fer nosaltres no seríem capaços de fer-ho perquè ho trobaríem ridícul, no? Amb el seu patriotisme i amb la seva amb els seus contes que acaben bé i els bons guanyen i els forts i els... Si ens ho fessin fer nosaltres ens faria vergonya. En canvi, ells són superprofessionals, els hi plantegen una història davant i encara que a priori tu diries aquesta història no val res, ells la defensen a mort i la defensen a força de recursos tècnics. I això, la veritat és que estic segur que alguna cosa t'emportes tu de tot això i que ho utilitzes i que ho reprodueixes, mimèticament, encara que sigui. Molt bé. Hi ha algun actor que t'hagi quedat allò al coquet de doblar o no hi has arribat a... o no t'ho has arribat a plantejar? No et podria dir ara quin, però sí que hi ha hagut actors que pensava, ostres, quines ganes de doblar-lo, i en el moment en què m'hi he posat, la cosa no ha funcionat. Això és una mica, no diré química, perquè no és un ésser viu, no? Sinó que és una imatge, però sí que hi ha una qüestió de sincronia, de sincronicitat, d'encaix, molt difícil d'explicar i molt difícil de detectar, però que a vegades tot és molt fàcil i a vegades tot és molt difícil. I justament amb actors que a tu et sembla que a vegades que dius, ostres, jo amb aquest m'hi trobaria bé, el Dustin Hoffman, per exemple, ara t'ho dic, mira, ara m'ha vingut. No l'he doblat masses vegades, però és un actor que aparentment, vist des de fora, hi ha gent que m'ho diu, escolta'm, tu et copies coses del Dustin Hoffman, fas no sé què, no sé quantos, com el Dustin Hoffman. No en soc conscient i potser sí. Segurament, inconscientment sí, I llavors el dia que et toca doblar-ho, punyeta, tu, no va res, saps? Dius, no encaixa. No encaixa, no m'ho crec. No és la seva veu. Vull dir que és una mica misteriós, això. I al revés, tu que dius, aquest, mare de Déu, aquest, jo, res a veure. I en canvi, un cop la cosa comença, es produeix una mica les ganes de jugar i tot va endavant. Molt bé. Molt bé, Jordi. Doncs, escolta, ja per acabar, simplement dir als nostres oients, que aquí nosaltres els hi diem catatrekkers, però vaja, que ells ja saben, ells cadascú s'identifica com vol, però que a més el Capità Kirk, com anàvem dient, Star Trek també has participat en el doblatge de Star Trek 2, La còlera de Khan, de Star Trek 3, La recerca d'Spock, Star Trek 4, Star Trek 5, Star Trek la pel·lícula en català però amb algun personatge random que corria per allà, en alguns casos personatges random, com diem, o fins i tot en algun cas has doblat el doctor. Sí? Sí, el doctor. Pot ser, sí. Has participat, a part de la sèrie que estàvem parlant, en el doblatge de la nova generació, també en personatges en capítols ràndoms, en Star Trek Voyager també, amb algun personatge random, que aquí el doblatge el dirigia la Montse Miralles, en aquest cas. Per tant, vaja, ofici entens en aquest sentit. Sí, clar, bueno, ja ho sabem nosaltres. Bueno, però a veure, que arribes a acumular tantes coses que et diuen vas fer una veu aquí i tu no te'n recordes, clar, a vegades aquests papers que són papers que hi estàs una hora treballant o 2 hores i te'n vas... Clar, efectivament, per això els he volgut dir jo així ràpid, per no... Sí, no. Per no posar-te en cap compromís, però... No pensava que fossin tants, vull dir... No, doncs ara ja, en qualsevol cas, si els oients volen saber-ho del cert, entren a internet al doblatge.com i allà tenen tota la fitxa, les fitxes de papers i personatges que has anat doblant, i segur que encara en falten per introduir, perquè aquestes coses, són anys de carrera, no? Sí, no, m'imagino que tot el que s'ha fet no poden arribar a abastar-ho, m'imagino, Clar, vull dir, s'han fet moltes coses, molta sèrie B, molt vídeo, moltes coses que no estan computades enlloc. Molt bé. No vull acabar sense donar-te l'oportunitat, perquè a mi m'agrada molt, també anar-vos a veure als teatres i per tant, de recomanar. No he pogut encara anar-te a veure
Els bons, em sembla, no? Que Els es bons, sí. titula l'obra que estàs actualment al Poligrama, no? Si ho he dit bé, no? Sí, el Poligrama. Estem al Poligrama fins al 2 de novembre, Molt bé. de dimecres a diumenge, dissabte doble, i, bueno, és l'obra és Els bons, està escrita pel Ramon Madaula, i interpretem el Ramon Madaula, l'Anna Casals i jo. Dura Molt una bé. horeta i 10, és curteta, és de riure, la gent s'ho passa bé i esteu tots convidats, exhortats a que vingueu. Fantàstic, doncs escolta'm, tant de bo jo hi aniré en algun moment, ja t'ho avanço perquè intento no perdre-me-les, però sobretot als nostres oients que hi ha vida més enllà de Star Trek i que per tant, sisplau, sortiu de casa de tant en tant, deixeu les pantalles, aneu al teatre que també tenim un gran teatre aquí a Catalunya i amb actors com tu val molt més la pena, efectivament. Jordi, Molt bé. Moltes gràcies per la recomanació i, bueno, queda en peu. Aquí queda dit. Escolta, aquí som modestos, però per poqueta cosa que puguem ajudar, ho intentem. Jordi, escolta, doncs no em queda més que agrair-te molt aquesta horeta que m'has deixat robar-te. Pels nostres oients que sapigueu que és tard, és tard per mi, per ell, per tothom, perquè són gairebé les 11 de la nit, intentem no anar més enllà, però escolta, moltíssimes gràcies per aquesta estona i sobretot per compartir una mica la teva experiència, no només en el món del doblatge i del que hem estat parlant, sinó també una mica per compartir amb els nostres oients un trosset de la història de Star Trek aquí a Catalunya, que és poqueta, no és tant com voldríem, però escolta'm, és bonica i mentre puguem recordar-la, doncs benvingut sigui. Clar que sí, la història es va fent de petits trossets, no? Bueno, havíem trobat una hora, hem trobat una hora rara, però hem passat una estona bé, vull dir que parlant d'aquest tema. Molt bé. Doncs Jordi, escolta, t'ho agraeixo moltíssim, moltíssimes gràcies per estar aquí a Star Trek en català. Gràcies, Marc, per seguir el doblatge en català, de la manera que sigui, i parlar-ne, i fer que la gent ho conegui, i fer que la gent ho valori. Moltes gràcies. A tu. Doncs ara ja sí, hem arribat a la final d'aquesta entrevista amb en Jordi Buixaderes. Espero que us hagi agradat, que hagueu gaudit com jo he gaudit fent-la, i arribem al final d'aquest capítol de Star Trek en català d'aquesta tercera temporada. Ens podeu escoltar tant els capítols regulars de Star Trek en català com les gravacions del Diari del Capità a iVoox, Apple Podcast, Amazon Music i Spotify. Comenteu on vulgueu, però jo us recomano que ho feu al mur d'iVoox perquè és on més conversa hi ha i on també responc sempre que puc. També penjo els capítols a YouTube. Aquest, precisament, com dèiem, és el primer que no només el pengem a YouTube, sinó que a més l'hem gravat en vídeo i per tant heu pogut veure'l directament a YouTube. Els que seguiu escoltant el podcast normal no us haureu perdut res del contingut, però els que haureu vist per YouTube us recomano que, si no ho heu fet i entreu, haureu vist també la conversa cara a cara entre en Jordi i jo. Ens trobareu a les xarxes socials, a X, a Instagram, a Blue Sky, a Threads, amb l'usuari @StarTrekCatalà. I a mi també m'hi trobareu amb l'usuari @MarcVizcarro, pel que si ens voleu contactar ho podeu fer per qualsevol d'aquestes vies. Recordeu que també podeu escriure'ns al nostre correu electrònic a startrekcatalà@gmail.com, on ens podeu enviar tot allò que vulgueu. Sense més, recordeu el que us deia. No deixeu de faltar la cita dels premis des del sofà, que es faran aquest cap de setmana. Podeu trobar els horaris i tota la informació a les seves xarxes socials i que, a més, es retransmetran en directe també via Twitch. Per tant, ara ja sí m'acomiado fins al proper mes i us desitjo llarga vida i prosperitat a tothom.